Procedeix la presentació de candidatures per a l'elecció d'alcalde, d'acord amb l'article 196 de la llei electoral, podent ser candidat els regidors que encapçalin les seves corresponents llistes, és a dir, el senyor Daniel Vendrell Domínguez, pel Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal, el senyor Jordi Calpe Carbonell, d'Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal, el senyor Carles Ruiz Vaquero, de Convergència i Unió, i el senyor Jaume Trias Cambra, del Moviment Ciutadà pels Hostalets, que aixequin la mà els qui optin a l'elecció. Resten proclamats candidats a l'elecció d'alcalde el senyor Daniel Vendrell Domínguez, del Partit dels Socialistes de Catalunya, encapçalant la seva llista electoral, i el senyor Jordi Calpe Carbonell, que encapçala la llista electoral d'Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. Proclamats els candidats a l'alcaldia, s'ha de determinar a continuació el sistema de votació. El sistema normal d'adoptar acords a la corporació és mitjançant votació ordinària, és a dir, a mà alçada, com és habitual en el ple de la corporació, llevat que els regidors electes proposin un altre sistema de votació, sigui per votació secreta amb urna o bé per votació nominal, en el qual s'hauran de nomenar els regidors per ordre alfabètic de cognoms i sempre en últim lloc el president. Per tant, tenim tres sistemes de votació: la votació ordinària amb alçada, la votació nominal o la votació secreta amb urna. Hi ha alguna proposta per part dels regidors electes? Amb alçada. Queda aprovada, doncs, la votació ordinària amb alçada. Procedim ara a l'acte de votació segons el procediment acordat. Candidatura del senyor Daniel Vendrell Domínguez, que encapçala la llista del Partit Socialista de Catalunya. Vots a favor. Candidatura del senyor Jordi Calpe Carbonell, que encapçala la llista electoral d'Esquerra Republicana de Catalunya. Vots a favor. Abstencions. L'escrutini és el següent: senyor Daniel Vendrell Domínguez, que encapçala la formació Partit dels Socialistes de Catalunya Progrés Municipal, 6 vots, i el senyor Jordi Calpe Carbonell, 4 vots, Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, i una abstenció. Realitzada la votació, comprovats els vots rebuts per cada candidat, el quòrum d'assistents, resta proclamat alcalde el senyor Daniel Vendrell Domínguez, que encapçala la llista presentada pel Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal, que ha rebut la majoria absoluta de vots. L'alcalde electe pot prometre o jurar el càrrec pel que ha estat elegit. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions de càrrec d'alcalde de l'Ajuntament dels Hostalets de Pierola amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya.
Ara passarem a donar la paraula als demés caps de llista de menor a major vots. Jaume és el primer? Parlarà el Jaume Trias del moviment Ciutadà Hostaladenc. Bé,